Movember és una campanya de participació. És un esdeveniment benèfic, participatiu I molt lúdic que mobilitza cada any a milers d'homes I les dones també s'involucren, però realment la part més nombrosa són els homes, a que es deixin bigoti durant el mes de novembre per augmentar la sensibilització sobre els temes de salut de l'home I per recaptar fons per després finançar projectes doncs, que puguin ajudar a millorar la situació tant d'informació com de sensibilització I de comunicació sobre temes de salut de l'home. La fundació beneficiària dels fons que es recaptin a Espanya és la Fundació FEFOC, que és la Fundació per l'Educació I la Formació en Càncer. I ells s'especialitzen en projectes majoritàriament de suport tant a gent afectada com als familiars. També fan molts projectes de sensibilització I d'informació I de recerca a nivell psicosocial, o sigui, a nivell de comunitat. Soc en David I coordino el projecte Movember.com. Vaig conèixer Movember ja deu fer 4 anys que vaig estar viatjant per Austràlia I vaig conèixer el moviment aquest I em va semblar una cosa totalment diferent I atípica a qualsevol altra cosa feta per una història molt sèria com era la problemàtica del càncer de pròstata, que jo desconeixia com estava en aquells moments. Quan vaig tornar a Barcelona vaig començar a fer-ho a distància a través d'internet, I arran d'això, al cap de dos anys, vaig aconseguir poder-ho portar aquí a Espanya I poder-ho realitzar per la gent que aquí creia que podíem fer-ho d'una manera molt petita. L'any passat va ser el primer any que ho vam fer, entre, bàsicament, coordinant-ho jo I tots els amics. I per això és molt important que cada persona realment hi cregui molt en el projecte, sigui molt entusiasme I realment encomani a tota la gent del seu voltant, siguin pares, siguin companys de feina, que realment ens hem d'apuntar-hi a Movember, hem de participar-hi. És una campanya d'un mes, la qual no t'implica molt temps I realment veus que et canvia una mica la vida a l'hora d'apreciar aquests valors.